Aixecant genolls, allargant la passa amb una fantàstica tècnica. Vinga, endavant. Segon classificat. Tercer classificat, fent arribant en aquesta 7a edició de la Mini. Quart classificat, primera noia del Club Atlètic Granollers, segona noia. Veiem a la tercera noia a l'alçada de la Font d'Europa fent els últims metres. Vinga, molt bé, sí senyor, endavant, molt bé. Tercera classificada. Cursa molt estirada. Distància entre els atletes. Encara arriben atletes d'aquesta categoria infantil. Tenim dels infantils masculins. El primer classificat és en Moed Barqui, del Club Atlètic Granollers. Segon classificat, en Marc Santamaria. I el tercer classificat, en Marc Poyato, del Club Atlètic Granollers.